La festa de la Germandat va començar divendres a 8:15 de la tarda amb una cercavila pels carrers de Vandellòs a càrrec de les majorets del poble. Acompanyades per la xaranga Xim Xim Mig Grau del Perelló i de molts veïns del poble, les majorets van fer un recorregut pels carrers i es van parar a la plaça Gil Vernet per tal de fer l'exhibició final. Tot i això, el final del recorregut va ser al pavelló poliesportiu on estava tot preparat per continuar la festa. Després de la cercavila, el grup de dones a la Manda va inaugurar l'exposició de vestits de paper que havien preparat a la sala polivalent del pavelló del poble. L'exposició va comptar amb 28 vestits cedits pel Museu de Vestits de Paper de Mollerussa, el qual en té uns 90 d'exposats. A Vandellòs en van fer arribar una petita mostra, però molt representativa. La nova Junta del Grup de Dones a la Manda, des de l'inici, teníem aquesta gran il·lusió que era portar aquesta exposició de vestits de paper, que té molt de renom arreu de l'Estat, i ens feia molta gràcia que vingués aquí al poble, i per fi doncs, el nostre somni s'ha fet realitat. No? Fan un concurs nacional anual allà a Mollerussa, i ho divideixen en tres categories ells. És moda actual, època i fantasia, i també ens han portat una petita mostra de cada un. Fins i tot ens han portat els segons i tercers premis de l'edició de l'any passat. Després d'aquesta inauguració va tenir lloc el concurs de monòlegs Parla Sol, i per acabar de rematar la nit va haver-hi un concert del grup de versions La Banda del Cotxe Rojo i tot seguit Disco Mòbil amb DJ Ramon Mix.